Tarragona, quan vulguis. Del llibre del Marroc sensual i fanàtic d'Auïa, Nimina i Guimar. Les musulmanes humils foren, al Marroc, les meves primeres amigues. Això no estranyarà ningú, pois que la gent del poble és més accessible a tot arreu, i especialment en terres de Mahoma, on les classes benestants consideren una manca de distinció la reclusió i el misteri. Una musulmana que s'apreciï no pot deixar-se veure de cap home, llevat del pare, del marit i dels servents. Les dones europees de la burgesia són les úniques que, per mitjà de les relacions administratives i comercials dels marits, podrien acudir de tant en tant als serents per xafardejar una estona, xafardeig ple d'interès que els permetria l'estudi psicològic de les germanes musulmanes. Però a les dames europees tot això les atrau molt poc. S'estimen més criticar entre elles i acudir als cinemes, reclosos i pudents, on projecten films de fa 10 o 12 anys, enmig dels crits espantosos de la quitxalla, del fum i de les escopinades dels homes. Una de les observacions més tristes que he pogut fer al Marroc és que no solament les velles muralles separen els barris morescos de les ciutats europees, sinó, i principalment, la indiferència, la incomprensió, l'hostilitat i el menyspreu dels musulmans envers els cristians i dels cristians envers els